La convocatòria es va fer de forma anònima a través de les xarxes socials amb un motiu clar: denunciar les actuacions policials dels últims dies durant les protestes per l'alliberament del raper Pablo Hasél. Prop d'un centenar de persones es van concentrar davant la comissaria dels Mossos d'Esquadra a Tortosa amb una pancarta que deia «Els nostres fills i filles no es toquen». Enmig d'una forta ventada, els concentrats van rodejar la comissaria entre retrets als agents de Mossos. Un cop acabada la protesta per la qual s'havia convocat davant dels Mossos, els manifestants han saltat al carrer de forma improvisada i, igual que el passat dimarts, han anat tallant el trànsit a mesura que avançaven per l'Avinguda Generalitat. Mossos d'Esquadra han hagut de desviar els cotxes a mesura que se trobaven amb els manifestants. La marxa va seguir per l'Avinguda Generalitat fins al pont de l'Estat, on es van aturar per cantar l'himne dels Segadors davant del monument franquista. La protesta contra els cossos policials va seguir al davant de la caserna de la Guàrdia Civil i des d'allí els manifestants van desfer el seu camí, desviant-se breument per la plaça Alfons XII fins a arribar al punt d'inici, a la comissaria de Mossos. Durant l'hora que va durar tot plegat, no es va produir cap incident ni es va identificar a cap manifestant.